Salutacions, amigues i amics. Esteu escoltant Beatles Naked Podcast. Jo sóc Roser. Jo sóc Pau. I jo sóc Borja. No fa molt, Borja i Roser, un amic nostre, que no vaig a dir el nom perquè no quede constància i per no destrossar la seva vida musical, perquè és músic, me va confessar que, en atreviment, que els Beatles no eren tan bons per la seva música, sinó per la repercussió social i històrica que van tindre. No vaig dir qui ho va dir, I nosaltres, és veritat que això és de veres lo de la repercussió social, no és de veres lo de repercussió musical, perquè són els millors, no? Per supost, si són fanàtics, ja saps. Com a fanàtics que són, no? Però volem saber això de la repercussió històrica del grup de Liverpool i hem portat avui a... Han portat a Roser Balduí. Bon dia, Roser. Hola, bon dia. Roser és una barreja d'historiadora, que ja és professora d'història, i cantant al mateix temps. No se sap cert, és una cantant que sap d'història o una historiadora que sap cantar. Pues jo diria que historiadora segur que no, perquè historiadora és una paraula molt grossa, molt gran, que no s'adequa en absolut a lo que sóc jo. Jo sóc una professora d'història, jo sé un poc d'història, Sí. perquè he estudiat una carrera, perquè he llis, però jo no sóc historiadora en absolut. Ja, perquè aquesta cosa sempre... Me va dir una volta un llicenciat en filosofia. Me va dir, no, jo no soc filòsof, jo soc llicenciat en filosofia. Claro, és igual Això que és molt de professor de filosofia. Sí. Igual que una persona que dona valencià en un centre no és filòleg, és professor o professora de llengua. Espera que faig una altra pregunta. Tu eres músic, Borja? Jo sí. Borja, és que Borja sí que és músic a temps parcial i és professor a temps parcial. Vull dir, tu eres les dues coses. Però jo no sóc historiadora i professora. Jo sóc professora només. Jo sóc només professora. Sí, entenem per on va això i pot ser que fins i tot que estiguem d'acord. I un historiador qui seria? Un historiador és una persona que es dedica a recopilar i a interpretar la història. Pot ser professor també, però jo no faig aquesta cosa. Historiadors de referència per ahir, qui està? Pues, a nivell internacional a mi m'agrada moltíssim Erich Hobsbawm. Nosaltres el donarem molt en la carrera i m'agradava moltíssim. Quin és el seu camp? La història del món contemporani, sobretot. I és superinteressant. Ell parla des del materialisme històric i és molt interessant. Era un dels nostres historiadors de referència en la carrera. I a nivell més nacional, podríem dir Josep Fontana. També. Josep Fontana. Joan Francesc Mira era historiador? Pues no sabria dir-te la veritat. Sap moltíssim d'història, no sé si és historiador. Ja. És cantant de Just for You. Sí. És un projecte on tu també estàs... També, exacte. Roser Baldoví és la veu, no? La veu frontman, que es diu. Sí. I la que dona la cara i la imatge de Just for You, que és Què és Just for You? Just for You és un sextet, som 6. És un sextet. Un sextet que, intentem fer versions de jazz des d'una aproximació bastant amateur. Sí. No és cert. No és cert. Moltíssima dignitat. L'única que és amateur sóc jo, els altres són tots músics. Quina és la formació? La formació és bateria, que és Jaume Naval, baixista, que és Bolo Tur, Sí. Guitarrista, que és Sergiet Sánchez, una trompeta, que és Quique Grau, Quique Grau, el pollo. Grande. Jo, que toque el piano, i la cantant, que és Roser Baldoví. No sabem qui eclipsa aquí, si Quique Grau, el pollo, a Roser o Roser a... Definitivament. El pollo a mi m'eclipsa total. És el campió. Què més? Solem ficar sempre feedbacks de la gent que ens escolta. La gent que ens esteu escoltant envieu uns àudios de veu i nosaltres anirem clavant-los en el programa, que ens agrada molt. Este feedback ens ve des de Sedaví, en l'Horta Sud, ho ha dit bé. És Manuel Sospedra. Bon dia, Pau. Perdona que no t'hagi trucat abans ni t'hagi contestat, perquè duc una setmana així pleneta de coses. Bueno, a mi m'ha paregut molt bé i molt bonic aquest treball. El que passa és que en algunes coses, clar que la música dels Beatles és de la meva època, però en tot l'arreglo que feu i tota la vida que li doneu als Beatles ara, a mi me queda com un poc lluny, perquè clar, jo reconec
els Beatles de la meva època i els Beatles de l'Orquestra Simfònica de Londres, quan ja deixaren de pareixer xillits i se convertia en harmonia. Pense que és un treball el que esteu fent preciós. Ja m'agradaria a mi viure en Fortaleny i col·laborar en algo. No precisament en música i en els Beatles, però m'alegra molt. Sobretot m'alegra molt veure't i saber que estàs bé. Un abraç molt fort, amic. Que xulo, no? Sí, sí, sí. Això de la meva època sempre m'ha fet gràcia. Què vol dir això són de la meva època, Rosera? Bueno, són de... La meva època jo sempre associo a que la gent s'identifica en l'època en la que està més jovial, que és la joventut, no? Entonces, quan parlen de la meva època és quan jo estava actiu, quan jo eixia... Per exemple, la teva època ja ha passat? Joder, no. O la nostra època. La meva, jo crec que no, tinc 32 anys, jo estic en la meva època. Bueno, he tingut una època en la que potser he estat més activa en altres àmbits, però bueno, jo crec que quan diuen la meva època, perquè quan jo parlo amb els meus pares, i els meus pares també diuen els Beatles, són de la meva època. Bueno, potser ja no eren de la seva època, eren una miqueta anteriors. Exacte. Però la seva època és quan estaven actius, no sé, anem a parlar lúdicament en oci, en festival, en eixir, en ballar, claro. I això és la seva època, no? No sé, jo és que això sempre m'ha fet gràcia. L'època, fins que el mors és la teva època, no? No és fins als 27 anys, perquè... Cada moment té la seva història, sí. No? Però, bueno. Quan eres jove, la gent jo crec que ho diu quan és jove abans de casar-se i canvia de xip ahir. Avancem? Sí, anem avant. Avui anem a parlar d'això, no? El que hem dit, anem a intentar entendre què va passar als anys 60. No? Que és una època de revolucions, de canvis socials, de revolucions, i abans d'entrar a profunditat, que entrarem d'ací un momentet, per què són tan apassionants els anys 60? Bueno, els anys 60 jo crec que són un moment de transició total entre un món i un altre món, no? Que és el món modern. En els anys 50 se gesten tota una sèrie de canvis, acaba la Segona Guerra Mundial en el 45 i a partir d'ahir jo crec que el món és o comença a ser completament diferent i a més és que el que fa avançar en realitat o el que modernitza una societat és la generació següent si es rebel·la o no contra la generació dels seus pares i les seues mares. No? I jo crec que això és el que passa en els anys 60. Amics oients i amigues oients, este programa va molar molt. Si anem a parlar dels anys 60, anem a parlar d'història, anem a parlar de revolucions, tindrem que construir una cançó. Clar, no n'hi ha altra cançó més apropiada que Revolution. La cançó deconstruïda amb Borja Granell i Pau Bou. Què ens vas aportar així en Revolution, Borja Granell? Pues Revolution és una cançó... Bueno, és una cançó Lennon, que va escriure John Lennon, que... Te puc fer una confessió? Sí. Cada dia està agradant-me més Lennon que McCartney. Estic canviant... Traicionero. Sí, jo sempre era molt de Paul, ara està agradant-me més Lennon, des de fa uns dies, no sé. Bueno, és una cançó Lennon i és una cançó bastant peculiar perquè apareix en diferents, diríem, manifestacions, no? Sí. Apareix en diferents maneres. De fet, hi ha 2 versions publicades oficialment de la cançó Revolution. Ara parlarem de cada una d'elles, no? És la cançó més política de Lennon. Sí. I és una espècie de ruptura que fa ell respecte a les normes que tenia anteriorment. Quan estava Brian Epstein en vida, els guiava, el manager, els guiava un poc, no? Quina és la manera que tenien de procedir els Beatles, de què podien parlar, de què no podien parlar, com havien d'actuar, com havien de comportar-se. I clar, en el 67 el Brian Epstein es mor. És a dir, fins aleshores el tenien com a mig prohibit per part del mànager de no clavar-se en fregaus. Mig no, però totalment prohibit. No? Eren un grup més blanc en aquest aspecte. No es clavaven tant. En certa manera, un poc com tots en l'època, no? Sí. El que passa és que quan es mor Brian Epstein, Lennon decideix fer una cançó que parla obertament de política. I l'escriu durant el 66-68 i la graven en maig del 68. Que si el 30 de maig de 1968. Que si n'hi ha un mes
emblemàtic, no? És maig del 68. D'això parlarem, no, Roser? Sí, clar, parlarem de maig del 68. Està inspirada un poc després de tot el jaleo que es munta en França, de la guerra de Vietnam, de l'assassinat de Luther King i companyia, que tot això parlarem. Bé, fan una primera versió de Revolution, que és la que es publica després en el disc blanc. La primera és la lenta, no? És la lenta, que es diu Revolution 1. Sí. Ixa sol és en... Ixa és la del pianet, no? Que ix en el disc blanc, ho he dit. Crec. Sí. Després el que passa és que intenten o la soroll de fons i fan Revolution a seques, sense el one. I ix en I és la cara B del single de Hey Jude, efectivament. Cara B, que en teoria sempre és la cara Sí, A, la bona, i la B, la roïn. Nada más y nada menos que la cara roïn era això. You say you want a revolution. Well, you know, we all want to change the world. You tell me that it's evolution. Well, you know, we all want to change the world. But when you talk about destruction, don't you know that you can count me out? Don't you know it's gonna be? Count me out. Exacte, ahí anàvem. És una cançó revolucionària, sí o no? Què cregueu? En la lletra, sí. La lletra és una cançó... A veure, En la n'hi ha lletra, un parell de o sigui, versos... És la primera volta, Sí. de les primeres voltes que se parlava de temes polítics d'una manera tan descarada i sense complexes. Exacte. Sí que és veritat que n'hi ha un moment, i això me va parecer molt interessant quan m'ho va assenyalar, lo de... just en estos dos últims versos que hem sentit. Podríem tornar-los a sentir. El trosset este, no? Don't you know that you can count me out? Count me out. Primer diu, when you talk about destruction, quan parles de destrucció, no t'olvides de deixar-me fora. Count me out. Sí. I Però, si fiques Revolution 1, la d'abans. la d'abans, Vale. la lenta... Buscar el... Count me out, count me in. Pots No té comptar clar. amb mi o pots no comptar amb mi? Exacte, no té clar. Què passa ahí? Ahí està un poc bueno, després parlarem d'això, no? De l'ús de la violència o de la destrucció, millor dit, no violència. Com a finalitat, Com a finalitat política. John Lennon no tenia clar si quedar-se fora o quedar-se dins. I Sí, ahí valia la està. pena. Com a finalitat, no? Com a mitjà. Com a Per mitjà, aconseguir una exacte. finalitat. En fi, ahí ara parlarem d'això. Sí. Tornem a la part musical, que estem deconstruint la cançó. Sí. És una cançó que sobre parlar de revolució és molt poc revolucionària. Com és això? Harmònicament, rítmicament... Val. Estèticament. Perquè estèticament és una cançó... Bueno, la segona versió, la més ràpida, sí, no? Però blues és una estructura rítmico-harmònica super utilitzada i super explotada per el món del rock and roll, que Com bàsicament... sona un blues? Un blues és una estructura de 12 compassos, habitualment, en la qual sempre tenim primer uns compassos de tònica, diríem, Sona molt, no, Rosera? Em sona Sí, molt clar, de moltes 700 milions de cançons. A totes aquestes... Sí, aquesta roda de blues és molt típica, no? Hasta inclús sona un poc la bamba, no? Podria ser, sí, n'hi ha moltes cançons. Quins que acordes sonen. són? Qualsevol blues sempre utilitza 3 acords. El primer grau, diríem, en Si aquest és cas, do, el tocat allò claríssim, do, fa i sol. I d'ahir no sol Do, així. fa, do, sol, i altra volta. És molt, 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 Molt simple. simple. I en Revolution això passa. Clar, en Revolution tenim això. L'única cosa un poquet més revolucionària que té és que té unes frases que no són simètriques, podríem dir. Quan tu escrius un blues, les frases normalment estan molt clares i saps com comencen i duren el mateix, no? I són frases que habitualment duren 4 compassos. Això és 12 compassos del blues, normalment poden fer divisions de 4. El que passa és que els Beatles fiquen, igual que passava en All You Need Is Love, que sentirem... Sí, o en... 7x4. Exacte, fiquen compassos extra per a ir mig. No sé si està fet a posta o està fet perquè és una cançó que cabria perfectament en una estructura més simètrica. Pot ser que estigui fet això en seu contares no sé en quina de totes, per que cabera la lletra, poguera ser. Però és que en aquest cas cap.
Sí, En cap. aquest cas cap perfectament. El que fan és ficar algun compàs extra per ahí i marejar a qui vol fer una versió com vosaltres després. Ja està. Exacte. És l'única cosa revolucionària que puga tindre esta I has cosa. parlat de simetria musical. Exacte. En aquest cas no n'hi hauria simetria. N'hi ha asimetria. Asimetria. Asimetria, que és quan una frase musical no està formada per dos parts que són iguals que elles. Per ficar un exemple, una frase simètrica que tot el món coneixem podria ser l'himne de l'alegria de Beethoven. 2, 3, 4, i ara 1, 2, 3, 4, Això és simètric. Això és simètric. Sabries, el fiquem a prova, Clar. sabries fer això asimètric? Sí. Compte. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. I ara com seria? Una altra volta. Has fet Cinc i simètric, quatre. asimètric. com si li sobrara algo, no? Ja. En este caso passa És això. un recurs estètic, no? És un recurs estètic, no sé jo si... M'imagino que sí, que estaria fet en intenció de fer una cançó un poc més... No sé... Sí, més... Asimètrica. Sí, sí. La paraula Tinga asimètrica. certa... Podem contar-ho, dolçor. si vols. Podem ficar en Revolution 1, La U. que no és tan sorollosa i podem parlar... Des de del capo? principi. Per cert, m'encanta això, que ja ho fan en el disc blanc, també és novedós, de ficar-hi trossos d'assaig i no ficar la cançó. Correcte. Per mi la revolució no va vindre així, no? La revolució està lligada a aquesta cançó per a mi d'una altra forma. I és una altra cançó que té el nom de Revolution, el títol de Revolution, i que també apareix al disc blanc. Estic parlant de Revolution 9. Que és la locura absoluta, no? La revolució va vindre així, no? La revolució va vindre en la creació esta del collage, no? Que és Revolution 9, que en gran part està treta de les sessions que feren per gravar Revolution 1. Val? N'hi ha una versió, una de les pistes que utilitzaren per a fer Revolution 9 va ser un dels assajos de Revolution 1, Sí. que té la Take 18. Sí, la Take 18. Que són no sé quants minuts són de cançó. Fan com una espècie de jam 10 session. minuts de cançó. Primer la toquen més o menys normal i a partir del minut 3 o 4 comencen a desvariar de mala manera. Sí. Fica-ho per ahir el minut 7, si pots. Això és al principi. Didn't we go? Fica el minut. Have on yourself. És que feien ells de quan en quan. Divagant en l'estudi, no? Exacte. Jo m'ha preocupat d'escoltar-la sencera i sí que n'hi ha molts Està, moments... la Take 18. Són 11 minuts, no? Una cosa així. No? Sí, sí. 11 I minuts. sí que n'hi ha molts moments que després reciclen en Revolution 9, que és la verdadera cançó revolucionària dels Beatles. Però jo quan t'he escoltat, no sé si l'acaba d'escoltar alguna volta, Revolution 9, Roser, com la lligues en Revolution normal? En el nom. Una en el nom i en gran part en el material, no? El material musical de Revolution 9 en gran part ve de Revolution 1. Està ahí tot distorsionat, Clar, cara darrere, cara avant, manipulat. no sé què. A banda n'hi ha un munt de coses extres, no? N'hi ha gravacions de rugby, n'hi ha gravacions de... El Number 9 es veu que era una espècie de claqueta sonora que tenien els estudis d'Abbey Road, que l'agarraven i la ficaren per ahí. I és la cançó que a mi més revolucionària em sembla dels Beatles de veritat. O sigui, Si entenem tenim revolució com a cosa... revolució estètica. Exacte, i trencadora, diríem. Tenim 3 Revolutions en la mateixa Revolution. La Revolution normal del single, la Revolution 1, La normal és la 1. El single és una, diríem, una versió més modificada per a que sigui un single que sigui més comercial. que ja és revolucionària, que és la que ja gasta la distorsió, la ràpida, la semi-heavy metal. Exacte, podem dir així, no? I després la revolucionària de veritat, que és la 9. Després, Revolution fan un videoclip de Revolution, que és molt xulo, m'agrada molt, en Sí. Twickenham, que són gravaren part del Van fer les documental, sessions del que, Let It Be, correcte. que també està guai, la tinc per així també, que gasten el Xubiduba. Xubiduba No? és molt socorregut, sí. És Que és el menys revolucionari del món. Sí, però això és molt de la bamba, no? De les Molta anys gourmets. 50 també Sí, sí. Xubidua. Deixa'm que la posa. El Xubiduba, Encara no ho diu. És la 1. No sé
està? Vale, pues... Scooby-Doo el fan en la U, la versió normal. Però això és el videoclip, el que estic posant. Sí, el videoclip el fan sobre la Revolution Sí sense U. que és esta, No és? És la U. Teniu raó. Fora. És la U. Després sí que n'hi ha una versió també, la de Dirty Mac. Dirty Mac és este grup estrany que es muntaren els Beatles i els Rollings. Sí, el Rock and Roll Circus, el disco este. I la toquen també, no? Fan una jam Sí, session. fan una jam És session. esta la que està tocant en Chuck Berry i apareix Yoko Ono per ahí. Sí. Per cert, és esta que està sonant. El disc del Rock and Roll Circus per a mi és el millor disc de Rolling Stones. Està superxulo, el recomano a tots com a excepció que paren d'escoltar els Beatles i escolten el... Tu el tens escoltat? Sí. I tinc Tu el l'has DVD escoltat? també. És que a mi aneu a matar-me, però jo no sé els Beatles ni sé que Rolling Stones. Parem el programa? Bueno, anem a casa. Jo estic així perquè tinc enxufe, però jo soc una verdadera profana dels Beatles, és de veres. Tot el que sé dels Beatles m'ho he ensenyat en este programa. Ahí estamos. Molt bé. Esta és Revolution Rehearsal, l'assaig amb els Rolling Stones. Si és Keith Richards. Que no, està mal gravat, vull dir, estan Sí, allí... un desastre. És un desastre total. Però ixe disc mola molt, que tenen m'agrada participació de Jethro Tull, Esta també té Years After, que és un... Ten Years After, grupazo. bestial, The Who, Taj Mahal. Taj Mahal, Lennon Berry. i Yoko, estava per allí xillant i tot això, i està molt guai. I les 6 versions, els Rolling Stones canten 6 cançons, la de Sympathy for the Devil és magnífica, vos el recomano, com a excepció, com a excepció dins d'este podcast. It's your time, Ui, Roser Baldoví. que nervis. Anem a fer l'examen d'oposicions 2024 d'història, tema anys 60. Això és tema d'opos, anys 60 o... Sí, bueno, està un poc mesclat en període d'entreguerres i no sé què. Està un poc... Recordes el nom? No, què va? Quan estudies oposicions saps el número i el nom de cada tema, I tant, i tant. De fet, te puc dir que de l'examen d'oposició me'n recordo perfectament del tema que vaig fer. Quin tema te va així? Pues el mira, nom, digues el nom com sonava, si te'n recordes. Pues el nom jo diria que és Introducció del liberalisme en Espanya, segle XIX. I és el tema que jo vaig fer en oposició. Te molava? M'encantava. Vaig tenir molta sort de que Sona m'eixia. molt bé. Quin és el que millor preparat portaves? Pues podria dir-te que això era un dels que millor preparats portava. I el segon? No t'arrimes tant al micro, Rosera. Algun tema d'art pot ser que el portava també Història de l'art molt també ben la preparat. porteu ahí? En Sí, història? clar, nosaltres tenim... En això, Són 3 disciplines, geografia, història i història de l'art. Ens presentem, són les 3 disciplines en una i és el que podem impartir també en els les meus instituts. opos en dibuix també estava... En 10 temes d'història de l'art també... Tu quin tema te va així en les teues opos? A mi un de polifonia. Com es diu? Verticalitat i horizontalitat, es dia... No me recordo el nom. Ha de dir-lo, va, tio. No, que no me recorde. Verticalitat- Verticalitat i horizontalitat. O sigui, tenia un punt i una cosa com... canvi de la polifonia, no sé què. Molt friqui també tot Sí, això. sí, sí. Els anys 60, ja ho hem dit abans, és una dècada de canvi, de revolucions, de que canvia la societat, venim d'una societat no sé com, ara ens ho explicaràs, i passem a una altra societat. Com comencem a entendre tot això? Què passa en els anys 60? Vale. Com us he dit abans, el que és trencador dels anys 60 és esta nova generació de joves que són joves en els anys 60 i que, per tant, ja no han viscut allò que sí que han viscut els seus pares, que són o bé la Segona Guerra Mundial o bé fins i tot les 2 guerres mundials o la crisi del 29, per exemple. Són una generació que ja no han patit
o no han sofert totes aquestes calamitats o tota aquesta catàstrofe. Val? I aleshores ja pues, tenen, jo crec que només per no haver viscut això ja tens una concepció completament diferent del món i comença a haver una aspiració a viure lliurement o el més lliurement possible, a l'alliberament personal, a l'èxit, a la felicitat, bàsicament, aspirar a la felicitat. Un poc per no tindre por a la guerra. Sí, jo crec que per això, simplement per no haver patit un trauma, no? O per no haver patit aquest trauma tan profund que deixen les guerres, no? I que després marca tant el comportament de les persones a partir d'una guerra, no? Sí. La concepció és completament diferent. Les aspiracions són també diferents. Aleshores, aquesta manera de viure que és més còmoda, perquè ja no tens aquest trauma o aquest bagatge tan terrible o aquest lastre que portes darrere, fa que tingues una nova concepció del món. A més, el que passa és que el món es modernitza. Recordem que apareix la televisió, que és un mitjà de masses, que ho televisa tot, que apareix tot, comença a haver més informació, la informació es difon més i més ràpid. Això també fa que les idees que són més revolucionàries també se difonguen més i més ràpid. Quin és per ficar-nos en context, d'on venim? En els anys 50, quines són les principals fets que passen en el món que ens porten als anys 60? Vale, jo crec que allò que marca els anys 50 políticament és la fi de la Segona Guerra Mundial, evidentment en el 45, això marca, és un trencament total, no? I aleshores en els anys 50 comencen a gestar-se altres revolucions que ja deixen de banda aquest enfrontament mundial, tot i que estem en un període que abarcarà fins a l'any 91, que és la Guerra Freda. La Guerra Freda. Tot això marca. Què és la Guerra Freda? Pues la Guerra Freda és bàsicament l'enfrontament entre dues grans potències, que són Estats Units i la URSS, que lluiten juntes en la Segona Guerra Mundial, però quan acaba la Segona Guerra Mundial naixen o es col·loquen, s'erigeixen com a dos grans potències que han de competir entre elles. Vale? La Guerra Freda se suposa que acaba en l'any 91, però diríeu que ha acabat la Guerra Freda. És que Ara està de moda, clar. Ara està... Tot el que està sonant només sona a passat. Claro, és que no sona a passat. No sona a passat en Igual absolut. els anys 2000 sí que han sigut un poc un Kit Kat, Els 90 i els 2000... Però ara està altra volta. Bueno, des de l'11S que estem altra volta. Totalment en auge en tot això de la guerra d'Ucrània. Des d'Ucraïna. Claro, tot això. Aleshores, tot el que estem passant ara també, en certa manera, és heredat d'aquesta època, dels anys 50. Sí, totalment, és el que té la història sempre és I per què s'enfronten URSS i Estats Units? S'enfronten... Perquè són rivals. Són rivals perquè intenten col·locar-se a la cimera de l'economia mundial. Claro, intenten ser o competir com a potències econòmiques mundials. I això fa que no tinguin mai un enfrontament directe, perquè un enfrontament directe seria una guerra mundial, ¿vale? Però sí que tenen enfrontaments, per això es diu Guerra Freda, en espais en els que actuen com a reforç o recolzament d'altres estats, ¿vale? O d'altres països o d'altres coalicions que s'enfronten entre elles. ¿Vale? Per exemple, en quins llocs s'enfronten? Pues la guerra de Vietnam, per exemple, és un dels escenaris de la Guerra Freda i crec que és un dels que hem de parlar i parlarem després. S'enfronten en Vietnam? I en quins altres llocs s'enfronten? Bueno, està la carrera espacial també, no? Totalment, vull dir, la Guerra Freda no només inclou batalles, no només inclou això, batalles, guerres, enfrontaments, sinó enfrontaments més abstractes, com són allò que ha dit Borja, que és la carrera espacial. La carrera espacial és no només voler, és com una aspiració, me pareix una aspiració brutal, no és controlar el territori terrestre, és controlar l'espai. Ja, en els Jocs Olímpics. Per exemple. En Cuba? En Cuba, totalment, en Cuba. Els escacs van ser un furor també en els anys 60. Sí, però això és algo més abstracte, vull dir, això és un símbol. En realitat els escacs és un símbol. Bueno, i arribar a la Lluna també, en certa manera. Bueno, però arribar a la Lluna sí que té a futur, no? Té algun tipus de poder estratègic, no? Però guanyar partides d'escacs en realitat és prestigi, no és... Bueno, la Lluna un poc també. La Lluna també, perquè no ha tornat. Potser, no ho sé. A futur. El pròxim programa que parlarem de l'espai, això ho podem preguntar. I en les Olimpiades ho agarraven molt en sèrio, perquè el tema del topatge en l'Alemanya comunista, democràtica, no democràtica perquè es deia democràtica, no? L'Alemanya democràtica, s'ho agarrava molt en sèrio, el de quedar campions i l'aparell de propaganda estava ahí.
Has nomenat Cuba. Què va passar a Cuba? Bé, D'on venim i on anem en Cuba? Vale. Per a començar a parlar-vos de la Revolució de Cuba, hem de parlar de què és Cuba i què passa en Cuba. Vale? Home, era una província espanyola, no? Els nostres iaios. Sí, podrien dir que Cuba és una illa o és un estat que està marcat per la opressió i per la pobresa des que és conquerida en 1492 per Cristòfor Colom i la tropa. Vale? Des d'aquest moment està sota dominació de l'imperi espanyol fins a que és alliberada, diríem alliberada, no? Espanya la perd com a colònia en 1898, però immediatament després de deixar d'estar sota la dominació espanyola comença a estar sota la dominació americana. Amb així del foc i han caigut, I mos han caigut les brases, les exacte. Entonces, això és el que passa. Cuba és com que té una aspiració, o la població cubana sempre té aquesta aspiració d'alliberament, que sembla que arriba en l'any 98, però no és veritat, perquè en seguida Nord-Amèrica, Estats Units, claven cullera i intenten controlar la illa, que recordem, Cuba es converteix en el segle XIX en una illa de monocultiu, que és la canya de sucre. Sí. Vale? El sucre és codiciadíssim. Vale? És un territori ric. Sí, molt ric, té terres molt fèrtils i aleshores comença a cultivar-se canya de sucre i Estats Units vol entrar en aquest joc del sucre. Se la reparteixen, no? Cuba. Totalment. Hi ha una escena, perdó que t'interrompís, que així respires. Hi ha una escena, jo soc molt friki fan del Padrino, del Padrí. Tinc els Beatles i el Padrino com a territori friki de la meva vida. Un podcast del Padrino, quan acabem això, o durant. En el Padrí 2... És en l'1. No, la nit de cap d'any. No, és en el 2. És en el 2, quan le ves a Fredo. Sí, exacte, és en el 2. És la nit de cap d'any, que de fet la Revolució Cubana és el 1 de gener del 59. No? Exacte. Un poc abans, els mafiosos americans van allí i hi ha una escena boníssima que estan en el terrat. Aniversari de Hyman Roth, que reparteixen la torta. I estan els mafiosos americans en Cuba i està Batista, també, el dictador Batista, i hi ha una escena que estan tallant la torta mentre estan comentant quin territori, quina empresa de Cuba es quedaria cada. Estaven compartint-se el pastís, la metàfora bé, el Francis Ford Coppola, la copla, la copa, la aclopa. Acopla. Aclopa. I estem en aquest context. I què passa? Bé, el que passa és que, bueno, això ja tenim a Cuba, que s'ha alliberat de les garres, com es diu, garres de les urpes de l'imperi espanyol i que ha entrat ara en aquesta dominació americana. No? Bé, i el que passa sí és que tenim a una... Bueno, se succeeixen una sèrie de presidències que són tots, com diríem, titelles o candidats que són proamericans, no? Proamericans o que col·loquen els americans o d'influència dels americans, i això fa que es facin sempre polítiques proamericanes, no només proamericanes, sinó també problancs, perquè en realitat per a ser elit en Cuba has de ser blanc. Sí. Val? La resta de la població, o una grandíssima part de la població, en realitat són indígenes, n'hi ha molt pocs, perquè quan arribaren els espanyols en el 92 es mor el 90% de la població de les malalties que els porten d'Europa. Vale? Entonces, el que n'hi ha bàsicament són descendents d'esclaus negres. Vale? En aquest context, el que passa és que arriba Fulgencio Batista, que és un militar... Un altre fill de puta. Efectivament, que al principi arriba al poder en unes eleccions democràtiques, pareix que vulgui millorar la manera de vida o les condicions de vida de la gent més pobra, però el que passa és que Fulgencio Batista acaba venent-se als americans. És el que apareix en el Padrino. Totalment, i acaba venent-se als americans, i el que passa és que les condicions de vida de la gent humil empitjoren a marxes forçades, i a més el que passa és que a poc es va convertint en una dictadura. Sí. Val? Una dictadura pro-occidental o pro-americana. Sí. Val? I en aquest context apareix... En aquest context apareix un personatge que és Fidel Castro. Vale? Fidel Castro naix en 1926 a Viran, que és una xicoteta localitat que està a l'est de l'illa. Vale? Fidel Castro és fill d'Àngel Castro. De gallecs, no? Sí, efectivament, té un immigrant gallec a l'illa que havia arribat, havia combatut amb els espanyols per l'alliberament, no, mentira,
per mantindre la colònia cubana. Se'n torna a Espanya quan acaba aquesta guerra, però després se'n torna a anar allí perquè sap que allí pot prosperar, i de fet prospera, com a terratinent. ¿vale? De fet, es converteix en un gran terratinent i Fidel Castro naix ahí en la hacienda de son pare, que és Ángel Castro. ¿vale? Fidel Castro és un fill il·legítim d'Ángel Castro, perquè Ángel Castro estava casat en una dona, però té un amant, que és la seva cuinera, que li diuen Lina Ruth. Sí, Lina Ruth. I té molts fills en ella, de fet en té 5. Val? Sí. I Fidel Castro naix en eixa casa i al principi no és criat, ni ell ni el seu germà Raúl són criats entre els fills legítims de Castro, sinó que es crien com dins de la mateixa finca, en una altra caseta a banda, ¿vale? On estan els criats i on estan sobretot els treballadors de la canya de sucre, perquè en eixa finca n'hi havia moltes hectàrees, n'hi havia sobretot treballadors haitians de canya de sucre. Entonces, clar, és evident que aquest context evidentment el marca, claro, evidentment el marca. És veritat que Ángel Castro en els anys els acabarà reconeguent, a ell i a Raúl, però al principi, clar, aquest context jo trobo que el marca també, no? I es converteix en comença una revolució, Fidel Castro estudia dret, ¿vale? Ell primer va a una escola jesuïta, i ja veu que té un caràcter rebel, un caràcter conflictiu, agressiu, podem dir, ¿vale? Després estudia dret i ja en la facultat de dret entra en contacte en grupúsculs que són opositors al govern de Batista. ¿vale? Molt jove estem parlant. Sí, jove, clar, en la universitat. Ahir ja comença a marcar un cert perfil, ell vol ser líder ja des de jove, ¿vale? I fins i tot participa en algunes tentatives d'alliberament de l'illa del costat de Puerto Rico, ¿vale? No, de República Dominicana, perdona. Sí. És un intent fallit, n'hi ha un altre intent fallit, ¿vale? I bueno, una de les coses que quan ja són o quan ja s'han convertit en un grupúscul opositor al règim de Batista, el que fan és fer una espècie d'intent de colp, ¿vale? Que és l'assalt al quartel de Montcada. ¿vale? Això és un assalt a un quartel que pensaven que podia funcionar, però és un desastre, és superfallit. ¿vale? Es moren de 150 que en participen, se'n moren 50, els altres són empresonats, Fidel és jutjat, fins i tot és empresonat, ¿vale? Un desastre. Què fan? Els alliberen, fan una amnistia, Batista fa una amnistia el dia de la mare, llavors tu, així com per ser magnànim, fa una amnistia el dia de la mare, ¿vale? Els alliberen i se'n van a Mèxic. Es desterren, no? Sí, se'n van a Mèxic, s'exilien, ¿vale? Però ell no para. A més, allí és que coneix a l'altre, grandíssima figura, que serà Ernesto Che Guevara. ¿vale? Ernesto Che Guevara és un metge argentí que naix en 1928, si no m'enganye, i és una persona, ella és un perfil, una persona intel·ligent, escriu sobre teoria econòmica comunista, és un marxista convençut, val? I entra en contacte ahir en el grup d'exiliats cubans que estan intentant fer una oposició al règim de Batista i derrocar-lo. I planegen la revolució de... Efectivament, planegen la revolució. Ells són aquest grup que són el Movimiento 26 de Julio, ¿vale? Van en barca, entren en el Granma o naufraguen més bé, perquè el Che Guevara diu que no va ser va ser un naufragi, bàsicament, perquè anava moltíssima gent damunt de la barca, allí sembla que estan esperant-los els de Batista, i això al final és un altre colp fallit, perquè fan mogolló de colps fallits. Però al final ho aconsegueixen. Al final ho aconsegueixen. Perquè la gent de... Les classes populars van calant en ells, no? Van calant. Totalment. De fet, una de les coses que fa que calen és que quan fan aquest naufragi allí en la costa cubana que venen de Mèxic, el que fan és que se'n van a Sierra Madre, ¿vale? Que és una serra que n'hi ha al costat. I allí qui vol conquistar Cuba ha de conquistar Sierra Madre. Totalment, Fidel Castro. Exacte. I allí el que fan és començar a organitzar la guerrilla, perquè en realitat és una guerrilla, ¿vale? El règim de Batista no para d'intentar acabar amb ells, no? Neutralitzar-los, però no ho aconsegueix. Clar, perquè el poble està enfadat en el dictador i... Exacte. I a més el Che Guevara crea des d'allí, des de Sierra Madre, crea una ràdio que es diu Radio Rebelde, ¿vale? I des d'allí comença a convèncer a mogolló de gent i comencen a unir-se a la guerrilla. I, per anar avançant, el dia cap d'any aconsegueixen pegar el colp i derrocar a Batista. El règim de Batista, sí. I per què és tan important això en tot el món? Això és importantíssim en tot el món perquè ha aconseguit una guerrilla que en realitat no és un exèrcit,
vale? Ha aconseguit derrocar a Estats Units. A Estats Units, sí, perquè en realitat Batista representa a Estats Units, però el que és més important d'això és que realment ells el que fan no és derrotar a un exèrcit, perquè l'exèrcit de Batista eren persones inexpertes, vale? Són persones inexpertes que va reclutar-los i a més és que lluitaven per molts pocs diners, lluitaven per 33 pesos. I una de les coses que diuen ells és que ells van vèncer perquè ells lluitaven per els seus ideals. No és el mateix lluitar Clar. pels ideals que lluitar per una misèria, en realitat és una misèria. I això va passar el dia cap d'any de l'any 59. Sí, no? I això és la primera... S'aconsegueix fer, després es munta un estat comunista, socialista, a 40 quilòmetres o no sé quants de Miami. Sí, a 175 quilòmetres crec que estan de Miami, sí. I els americans munten en còlera i això quasi acaba en el món, perquè poc anys els americans volien això... Sí, totalment. Encara volen. Encara volen. Al poc de temps, la invasió de Cochinos, de la bahia de Cochinos, Sí. i al poc de temps, l'any 60, Kennedy viu, crec que era l'any 62, en octubre, la crisi dels missils, que diuen que La crisi dels missils, que és un pànic total en el que s'haguera pogut acabar. diuen que si alguna volta més a proper de que la humanitat s'acabara van ser aquesta setmana, Sí. o aquests 13 dies d'octubre. Ja tenim una revolució muntada. N'hi passa una altra, no? Que l'has nomenat abans, que és una revolució que passa dins dels Estats Units. Sí, estem parlant del moviment negre pels drets civils. Que Jo crec que- comença una dona, no? Sí, mira, una cosa guai, abans de seguir parlant, una cosa guai que crec que mola molt explicar en història i crec que està present en aquest programa és la simultaneïtat de fets en història. És una cosa que ens costa molt de que els alumnes entenguen, que és que mentre està passant això sí, està passant això sí i està passant això sí i se retroalimenten entre ells. Vale? Alumne Borja Granell, tu ho estàs entenent. Sí, perfectament. Vale, pues el moviment negre pels drets civils comença en eixa famosa rebel·lió, o xicoteta rebel·lió, no? De Rosa Parks, Sí. que està en un autobús, que l'obliguen a seure's en les lleis de segregació sí, però ella on està concretament? Alabama? No recordo, sí, pot ser que Sí, siga en Alabama. Tennessee o Alabama, Sí, bueno, o això estats Alabama, Mississippi, Missouri, Virginia, això estats xungos així que són de segregació racial total, doncs bueno, ja l'obliguen o li diuen que se n'ha d'anar al fons, perquè els asientos de davant, els seients de davant de l'autobús, són per als blancs. Ella es nega, vale? I ahí comença una revolució. Vos he de dir que havia hagut una altra dona abans que ella que havia patit aquesta mateixa situació. El que passa és que no se la considera, li ho vaig sentir l'altre dia a Enar Álvarez en un podcast, no se la considerava una dona prou virtuosa per a ser una figura icònica del moviment negre pels Com drets Rosa civils. Parks. Efectivament. Bueno, doncs així el que passa és això. I Estem parlant de que hi havia segregació racial, o sigui, els negres no podien assentar-se en els mateixos llocs que els blancs en l'autobús en la primera democràcia del món, en els Estats Units. Sí, clar, però la primera democràcia del món és que té moltes ombres, moltíssimes ombres, les ha tingut i les té encara. Sí. Sí, i bueno, ahí el que passa és que el que hem d'entendre és que estem en els anys 50 en els que estem en una època que és coneguda com American Way of Life. És un concepte que s'inventen els americans, no? I que el que és l'exemple a seguir. Una persona exitosa, una persona d'assolir l'èxit. El somni americà. El somni americà, que és tindre una casa en un jardí, en una cuina amb molts electrodomèstics, vale? En menjar preparat perquè tenim aquesta vida ràpida, no? Sí. La dona està en casa i està superfeliç d'estar en casa. Vale? En aquest American Way of Life n'hi ha gent que no entra. Qui no entra? Els negres. Els negres no entren. Els negres no entren. I en els anys 50 i 60 peguen una punyada damunt la taula. Bueno, el primer que la pega o és Rosa Parks, o la que estaves comentant. I com acaba això, els nens negres? Bueno, això el que passa és que se fan moltíssimes mobilitzacions, algunes són pacifistes i altres són més revolucionàries, o podríem dir més combatives, ¿vale? Sí, perquè allà hi havia dos, no? Estava Martin Luther King, que agarrava una corrent més... Sí, i després està una altra corrent representada pel Malcolm X, per el Black Power, per les Panteres Negres. Vale. Això parlarem en el primer capítol, efectivament. De Charles Manson. Uau, me va encantar aquest capítol. Sí, Que no era ninguna tonteria pensar que en aquest moment podia haver una guerra racial als Estats Units. Sí, però la cosa molt xunga, molt xunga. Parlant de final dels 60. Sí, però perquè n'hi havia una facció que era més combativa dels negres i també perquè n'hi havia una contrafacció que era el Ku Klux Klan, que estava ahí a tope a muerte. Això també passa quan gent que es pensa que té drets assumits, com en aquest cas els blancs. No, els negres teniu que anar a este bar, no podeu anar, teniu que anar al del costat. Quan els negres es reboten i van en contra dels drets que ells es pensen que són seus, això també crea racisme. Totalment. Això també és molt actual. Sí, no només parlem
en aquest context de la raça, també en el gènere, per exemple. Sí. Llevar privilegis sempre cabreja, sí, és així, Sí, clar. Bueno, doncs això n'hi ha com dos activismes, un més revolucionari que és representat per Malcolm X, és Black Power, és Panteres Negres, i un altre que és el de Martin Luther King. Martin Luther King Més revolucionari representa... vol dir més violent i pacifista, no? Més combatiu, sí, més combatiu, podem dir. Més combatiu. Martin Luther King també era... Sí, però ell representa l'ala pacifista, ell el que intenta... Count me out, count me in. Anava a dir que count me out, Sí. count me in. Sí, exacte. Ell el que intenta fer és desobediència civil no violenta. Sí. Vale? Organitza mobilitzacions molt grans. Ell és pastor baptista i és doctor en teologia, és seguit per molta gent, es fa molt famós en poc de temps. Vale? I com acaba això? Bueno, vos he de dir que en el 63 fa una supermarxa sobre Washington, que és molt, molt, molt seguida. Apareix Vale? en Forrest Gump, És la marxa en la que pronuncia aquell mític Have a discurs de Dream. Have a Dream. bonico. Ell és nominat no, ell aconsegueix el Premi Nobel de la Pau en l'any Premi Nobel? 64, sí, Premi Nobel de la Pau en el 64. I, bueno, King aconseguirà diverses fites contra la segregació, però tindrà aquest destí terrible, que han tingut moltes figures icòniques que han lluitat per els seus drets, Sí. que és que acaben assassinant-lo. Sí, sí. King tenia la gràcia que era més institucional, no? Sí. Ell tenia amistat en Kennedy, després en Johnson... Sí, efectivament, ell es reuneix en ells. Clar, el count me in, count me out de Lennon també està així, perquè si tu vas, com te diria, de bon rotllo o el que sigui, però si per darrere no hi ha una facció que el president sap que te pot voltar el país, que són les Panteres Negres, potser no li fas cas a eixe. Sí, jo també ho penso. Això que parlàvem l'altre dia Sí. és legítim. La sigui, fi justifica els mitjans, ha d'haver, no ha d'haver. Jo crec que plantejar-se-ho està ahí, no? És políticament superincorrecte, Totalment. però és la realitat. És que a voltes n'hi ha que parlar de les coses que no Clar. són políticament correctes i aquesta és una de tantes. Vos he portat, si no vos importa, un Sí. xicotet fragment d'una cita que he trobat molt xula de Martin Luther King. Tu eres l'ama. Diu: un dia et trobaràs amb una gran oportunitat davant teu i aquesta et cridarà a prendre una posició ferma davant un gran principi, una gran qüestió o una gran causa. Tu et faràs enrere excusant-te amb el fet que vols viure una vida més llarga. Potser tindràs por de perdre la teua feina o potser de que et critiquen o de perdre popularitat. Potser també tindràs por que algú t'ataqui amb un ganivet, una pistola o que et posen una bomba a casa teua i per això decideixes de no prendre cap posició ferma, ja que així podràs anar vivint fins que tingues 90 anys, però estaràs tan mort als 38 com ho estaràs quan en tingues 90. La interrupció de la llei en la teua vida no serà res més que l'anunci caduc d'una mort de l'esperit que va succeir temps enrere. Vas morir quan no vas voler aixecar-te per defensar el dret. Vas morir quan no vas voler aixecar-te per defensar la veritat. Vas morir quan no vas voler aixecar-te per defensar la justícia. Això està molt guai, Està brutal. Està molt guai. Espectacular. Però hi ha una cosa que... això és molt de Gandhi, també, no? Clar, ell era super seguidor de Gandhi. A Gandhi li tiraven encara que el món no estava fet de Mahatma Gandhis. Exacte, sí, clar. Clar, és que en 50 Mahatma Gandhis voltes un país, però és que... count me in, count me out. Hi ha el Martin Luther King, i etc., tot el món negre, sí que aconsegueix que s'eliminen les lleis racials. Sí. Crec que va ser Johnson, no? O Nixon? Crec que és Johnson. Jo crec que és Johnson, també. Sí, aconsegueix... Sí, Sí, aquesta batalla sí que se guanya. Sí, I- però hem de dir que a pesar de que legalment s'abolixi aquesta segregació racial, sabem que continua Sí. culturalment o políticament, Inèrcies continua històriques. totalment. Ja ho veiem en aquest moviment que va desencadenar fa un Com es deia? temps. El que mataven, els policies este que xic. mataven Sí, a... exacte, com li diuen a este xic que el van matar? Algú del públic se'n recorda? Se'n recordeu? Com li... Com? Sí, George Lloyd. Lloyd, Boyd, Foyd, Sí, no me'n recordo com li diuen. Crec que tenia un moviment. El nom. El Black Lives Matter, Black Lives sí, Matter, sí, claro, sí, claro, sí. claro. Està Claro, molt sí, guai. sí. Sí, les inèrcies històriques en les dones també vos passa. O sigui, Totalment. no n'hi ha lleis de segregació per a les dones, però no ha guanyat la batalla encara. Parlarem de feminisme, ara de ser un ratet. Ah, m'ho esperava també. N'hi ha més revolucions. N'hi ha algunes revolucions que venen des de dalt, des del poder. Sí, passem ara a parlar ja de les revolucions dels 60, perquè fins ara estàvem en cavall. revolucions que estaven a cavall, exacte, entre els 50 i els 60. Ara parlem de revolucions en els 60. En els 60, efectivament, les revolucions que es fan des del poder o que s'organitzen des del poder. I després podem dir que hi ha revolucions
des de baix, ¿vale? Que organitzen les classes més populars. Si parlem de revolucions des del poder, hem de parlar de la primavera de Praga i hem de parlar de la revolució cultural de Mao. Què passa ahí, de manera sintètica? Mira, si vos parle de la revolució cultural de Mao és simplement... Perdona. Si vos parle de la revolució cultural de Mao és simplement perquè apareix en la lletra de la cançó Revolution, que és la que avui reinterpretarem, ¿vale? N'hi ha una frase que diu... amb imatges de Mao o alguna cosa així? Diu, if you go carrying pictures of Chairman Mao, you ain't gonna make it with anyone anyhow. És a dir, si porteu imatges de Mao, no aneu a convèncer a ningú. Això és el que diu, ¿vale? Perquè això és un altre... No sé si poden dir tacos, és que a voltes lo políticament correcte també però això és un altre fill de puta. Així pots dir tu el que vulguis, que el podcast és teu. No, de tots. Este Mao és un altre personatge, no? Sí, totalment, és un altre personatge, perquè ahir el que passa és que entre l'any 66 i 69, que és quan passa la revolució cultural, estem davant del fracàs de la seva gran fita política, que és el gran pas endavant, que va originar una grandíssima fam en Xina en l'any 58. ¿Vale? A partir d'això, Mao és substituït com a president de la República Xina en el 59, però continua sent el màxim dirigent del Partit Comunista xinès. ¿Vale? Les ganivetades ahí anirien... Total. I ell, per a recuperar el poder, perquè no acceptava ser relegat a aquesta segona posició, ¿vale? El que fa és organitzar aquesta revolució cultural, que bàsicament el que vol és acabar amb els contrarrevolucionaris de la revolució cultural, no? I acabar en les desviacions ideològiques de la ortodoxia comunista. Sí. ¿vale? Per a fer això, el que fa és que intenta ajudar-se dels universitaris, intenta alimentar l'odi de la massa contra aquells que sembla que són els que van en contra de la revolució. I ahir organitza els guàrdies rojos. Els guàrdies rojos són universitaris, que això pareix que acaba sent un autèntic caos. ¿vale? Un gran hermano. Sí, totalment. I per qui va? Va pels professors, no? Sí, va pels professors, pels intel·lectuals, amb censura, amb humillacions, amb assenyalaments públics, però també amb deportacions a camps de treball o a camps de reeducació, amb empresonaments i també amb execucions. Clar, si parlem de Xina, estem parlant d'una manera massiva. Sí. Però estem parlant de milions de claro, persones. de milions de persones, sí, efectivament és una porga, ¿vale? És una porga per entendre-nos. ¿vale? I bueno, per això Lennon diu això en la lletra, en realitat, perquè així, quan hem vist això de que diu count me in, count me out, en realitat tota la lletra sembla que està parlant de que volen excloure la violència del seu pensament, no? De la seva manera. Si algo va ser famós va ser pel seu pacifisme. Bueno, ara ho podem comentar. Ell va ser famós pel seu Give Peace a Chance. Exacte. Al mateix temps, Lennon va finançar a l'IRA. Sí, jo això ho vas dir l'altre dia, em vaig quedar al·lucinadíssima. Sí, vull dir, en Lennon les contradiccions estan, perquè som un món de contradiccions, no? Tots som un món de contradiccions, el món està ple de contradiccions i ell també les tenia, ell tampoc ho tenia clar. Ell va tenir relacions amb l'IRA després del Bloody Sunday, any 72, 73, 72, no me'n recorde, l'exèrcit britànic entra a Derry i ell massacra gent que estava fent una marxa pels drets civils, pels drets civils catòlics organitzat per protestants. Hi ha una pel·li d'això molt xula que en aquesta mani hi ha representants del món de Martin Luther King que van anar allí perquè és que bevia d'aquest esperit i en aquest escàndol de militars matant civils del propi país, perquè estem parlant que a la pròpia població va matar la reina d'Anglaterra, perquè és la que està al cap, es munta tota la pírula de l'IRA, es multiplica per 3.000, i Lennon és ahir quan dona suport a l'IRA. Clar, el pacifista i el count me in, count me out. Sí. Parlem o seguim parlant d'aquesta revolució des del poder, ¿vale? Sí. Si parlem de revolucions des del poder o que s'organitzen des del poder, podem parlar de la primavera de Praga. Txecoslovàquia. Sí. Txecoslovàquia és una república socialista soviètica, ¿vale? Sí. En aquest moment, sí, està en l'òrbita de la Unió Soviètica i forma part també del Pacte de Varsòvia, ¿vale? Que per entendre-nos és com la OTAN, però dels països soviètics. ¿vale? És una aliança militar. Vale. Així la revolució es fa dins del Partit Comunista, o se gesta dins mateixa del Partit Comunista. O sigui, els que estan en el poder en Txecoslovàquia. Efectivament, els que estan en el poder en Txecoslovàquia, el seu president, que és Alexander Dubček, comença a intentar introduir canvis en aquesta ortodoxia ideològica del Partit Comunista i diu que vol instaurar o vol renovar el sistema comunista amb una sèrie de mesures que facin un socialisme amb rostre humà. Així és com ell ho defineix. La traducció era que volia eixir-se'n de... O si ho entenc, que volia eixir-se'n de l'òrbita de la URSS.
o bé eixir-se'n de l'òrbita de la URSS o bé construir un comunisme diferent o un socialisme diferent, no tan ortodox, més obert. ¿Vale? Més democràtic? Més democràtic, sí. El que intenta és instaurar llibertat d'expressió i de premsa, un major pluralisme polític, llibertat per a relacionar-se amb els països occidentals més obertament, ¿vale? Que no estiguera present encara aquest teló d'acer que estava ahí present. ¿Vale? Entonces, sembla que això és rebut amb entusiasme per la majoria de la població. Ells ho veuen en entusiasme. ¿Val? Però el Kremlin té molta por d'això, de que se pugui organitzar. Per què? Per l'efecte dominó? Totalment, per l'efecte dominó, que puga contagiar a la resta de les repúbliques soviètiques i que puga obrir o que puga trencar aquesta ortodoxia del comunisme tal com l'entenia a Moscou. Aleshores, el que passa és que comencen a haver una sèrie de protestes, la gent ix al carrer i en agost del 68 les tropes del Pacte de Varsòvia entren en Txecoslovàquia, sobretot en Praga, aplicant una doctrina que s'anomena la doctrina Brezhnev, que és la d'intervenció si està passant alguna cosa ahí. Si intenteu trencar la línia, exacte. La URSS domina amb mà de ferro a totes les... I com acaba la primavera de Praga? Esclafen les protestes, els tancs esclafen I torna l'ortodòxia comunista. Sí, torna l'ortodòxia comunista, 137 persones moren, i això és el total. El govern és obligat a paralitzar les reformes i dubte que és apartar del poder i n'hi ha una porga en el Partit Comunista. I fiquen un de seus i ahir no passa res. Bueno, sí que ha passat. Sí que passa perquè al final... Sí que passa perquè al final... Perquè la gent veu que amb revolucions se pot fer alguna cosa. Que és possible obrir la porta, no? Un poc la Revolució Francesa, passa això, no? Perquè al final tomben els revolucionaris i torna a haver rei, però la gent sap que en la revolució pots tallar el cap a un rei. Sí, de fet, una cosa guai que... Bueno, una cosa que jo explico en classe sempre és la revolució o els canvis en història els fa una persona o els fa la massa. Vull dir, la història és la història dels poderosos o és la història de la massa? Evidentment és la història de la massa. Un poderós, una poderosa no és ningú si no té el poble darrere, és evident. La força. Efectivament. Bueno, si vols, Pau, parlem ara de revolucions des de baix, no? Sí. Hem parlat ara de les revolucions des de dalt o des del poder. Ara podem parlar de les revolucions des de baix i és un concepte que jo he anomenat o he anomenat a este bloc la contracultura. No? Perquè s'anomena així en realitat. Val. Què és la contracultura? La contracultura... Hombre, nosaltres hem parlat de contracultura, no sé si ho fèiem bé. Sí, vosaltres heu parlat de contracultura. Ah, sí? Contracultura és fer coses diferents a lo que se fa, no? Lo que se viu en la tele oficial, tu fas coses diferents. Els Beatles eren contracultura? Sí, els Beatles en certa manera són contracultura. És veritat que ara, després ho parlarem, o jo vos donaré la meva opinió de lo que jo crec que fan els Beatles en aquest moviment de contracultura. Però té que ser bona. Pot ser un poc... Bueno, estem ahí. Val. Revolucions des de baix. Sí. Este moviment de contracultura és bàsicament un moviment d'oposició als valors o a la cultura dominant de la societat occidental dels 60, ¿vale? Que la cultura dominant és religiosa, blanca, conservadora, capitalista... Sí, en una moral estricta... Estat-nació... Sí. Aleshores, el que passa sí és que... Masculina... Totalment. Hegemònicament masculina, sí. Totalment. Vale. Què tenen en comú tots estos? Ara veurem que n'hi ha diversos moviments de contracultura. Què tenen en comú? El que tenen en comú bàsicament és que són, com he dit abans, joves que no han patit la guerra. Vale? Són joves que no han patit la guerra ni la Gran Depressió i que volen viure la vida amb tota llibertat. I això canvia, els objectius de la vida de les persones canvien depenent d'allò que visquen, no de la seva experiència, sí. I ells el que intenten és viure la vida amb llibertat. Vale? Entonces, es rebel·len perquè el món ha canviat, però l'establishment no ha canviat. I no tenen por. O van perdent la por. Van perdent la por perquè veuen que la massa s'unix. Podem començar parlant de moviments de contracultura parlant del pacifisme o del moviment pacifista contra la guerra de Vietnam. Forrest Gump, altra volta? Sí, Forrest Gump, altra volta. Això naix en Estats Units també, no? Sí, això naix també en Estats Units. En realitat és una cosa que acaba calant... Com has dit? Que passa en diversos... Multicausalitat. No? Simultaneïtat. Simultaneïtat, sí, m'has liat. Simultaneïtat, efectivament. Bueno, la guerra de Vietnam, crec que no fa falta que parlem de la guerra de Vietnam, és una guerra cruenta, horrible, hem dit que és un dels escenaris de la Guerra Freda i és un altre exemple de
imperialisme nord-americà. Sí. No? Que Faig intenta el que em dóna la controlar. gana. Efectivament. Faig el que em dóna la gana i, a més, una de les coses que és terrible de la guerra de Vietnam és el tipus d'armes que s'utilitzen o que els americans utilitzen allí, que són les armament químic, napalm, exacte, o l'agent taronja. El napalm era com una espècie de derivat del petroli que cremava. A tot el món ens recorda a la foto esta de la xiqueta que va correguts per ahí que li estan caient la pell a trossos. I l'agent taronja, que encara va ser pitjor que el napalm, era una espècie d'herbicida o de pesticida, ¿vale? Polvoritzat. Sí, que es va utilitzar. Clar, quan la guerra de Vietnam es va desenvolupar en un entorn rural, arbori, molt tapat, no? Claro. Els vietnamites van intentar lluitar en el territori que ells dominaven. Sí. No? De fet, és a Xina com van derrotar els nord-americans. Pues el que fan és tirar tot i ser agent taronja per la selva vietnamita, ¿vale? Te carregues els arbres, la selva... També els vietnamites, també, ¿vale? tot. I una de les coses que fan és contaminar el terreny d'una manera terrible. Encara està. Efectivament. I encara n'hi ha també bombes i mines sense detonar, que tots els anys apareix alguna notícia de encara n'hi ha no sé quantes bombes, o una bomba està allà, no sé on hi ha fet, no sé quants morts. Vull dir, això és una cosa I aquestes terrible. barbaritats porten al pacifisme, que són volies arribar. Efectivament, i aquestes barbaritats porten al pacifisme i una de les coses importants a remarcar així és que la guerra de Vietnam és la primera guerra televisada. Sí. ¿Vale? Què comporta això? Una guerra televisada comporta... Sensibilitzar a la gent, no? Totalment, que tu veus vindre ataüts, vindre gent morta, veure com moren, i això, clar, això dius, estos fills de putes que estan fent? Avui estic especialment... Estàs. Sí, m'estic pujant. Sí. I va ser una guerra especialment cruel, no? Sí. Supercruel. Pel·lícules de culte, Apocalipsis Now, explica molt bé. M'encanta l'olor a napalm por la mañana. O El Cazador. Sí. Bueno, lo que passa sí és que efectivament s'organitza un moviment pacifista contra la guerra de Vietnam que es manifesta en marxes estudiantils, però també, i en una cosa que jo no sabia, en immolacions d'activistes. D'activistes americans? Sí, d'activistes americans contra la guerra de Vietnam. Això no ho Alice Hearst es crema a Lo Bonso, era una dona que tenia 82 anys i es crema a Lo Bonso, no sé si davant del Capitoli. No sé si veguereu fa qüestió d'un parell de setmanes un soldat també de la Marina americana davant de l'ambaixada d'Israel es va cremar a Lo Bonso. No ho he vist. 26 o 27 anys tenia. Hòstia. Bushnell, Aaron Bushnell. No ho sabia, no. I es va immolar també com a protesta davant de... Pues estava fent els Estats Units en Israel. No? Les protestes són tan grans que fins i tot arriben a parar la guerra. No? Sí, a Nixon sí. a dir-li... Clar. Es para la guerra, però també perquè comencen a veure ja des d'un principi comencen a veure que aquesta guerra és molt difícil de guanyar, a pesar de que són molt superiors militarment als vietnamites. No la poden guanyar. Però els vietnamites estan en el seu territori, aleshores no la poden I pareix guanyar. que el càlcul que fa Nixon, que és el que al final para la guerra, no? És dir, per primera no es puc guanyar, i per segon tinc muntat el pacifisme, el moviment pacifista revolucionari en el meu país que em pot tombar a mi. Sí, exacte. És que, clar, és un moviment d'oposició molt gran. Sí, ¿vale? és una revolució interna. També, sí, també se plasma en el moviment hippie o en el flower power. I va estar tot unit, no? Exacte, està tot unit. I bueno, això, n'hi ha moltíssimes manifestacions. La guerra de Vietnam acaba i això acaba sent una autèntica humiliació per als Estats Units, que encara és un trauma quan vegueu, no sé, programes de so que eixen los veteranos, això són tots, estan tots que no estan bé. És tan gran el trauma contra l'orgull americà patrio que si tu veus des de la Segona Guerra Mundial totes les guerres que han fet, tenen una guerra cada 4 o 5 anys, quan acaba el Vietnam, crec que 73, sí. Fins que no ve la 75. d'Iraq, o 75, fins que no ve la d'Iraq en el 91, pràcticament no tenen ninguna guerra, tenen 4 intervencions i a partir del 91 tornen a empalmar-les fins ara. Sí, clar, és que és una superhumillació grandíssima. Sí. Però bueno, a part que és una humillació, n'hi ha més d'1 milió de morts en la guerra de Vietnam i 60.000 soldats americans, que són moltíssims, per 500.000 que n'enviaren, la proporció és enorme. ¿vale? Sí. Bueno, vos porto un xicotet fragment de Bertrand Russell que parla del moviment, és del moviment pacifista, si me deixeu llegir-lo. Diu, la guerra del Vietnam no té paral·lel. Dues potències industrials occidentals de poder abrumador han combatut les guerrilles de camperols en una forma que recorda els japonesos en la Segona Guerra Mundial. S'han utilitzat armes de tota classe, excepte les nuclears.
Aquesta guerra s'ha caracteritzat per les atrocitats que s'han comès. És una guerra sense sentit. D'ampliar-se, hauran d'enfrontar-se en conflicte directe les potències de la Guerra Freda, bogeria que pot culminar en la possible destrucció de la humanitat. La tragèdia de Vietnam mostra el punt fins al qual es poden ocultar o disfressar crims horribles. Ja és hora que en Occident s'alce la veu per a posar fi a aquesta sagnia. I se va alçar. Efectivament. I se va alçar des de baix. Des de baix. Avancem. Roser, quines altres revolucions des de baix tenim? Me'n queden només dos, que serien maig del 68 i el moviment feminista. I això també mola. I això també mola. Vale, maig del Què passa? 68. Jo no ho he acabat d'entendre mai el que ha passat en França, perquè al final, bueno, explica'm-ho, és que no ho he acabat mai de rossegar, això. No és fàcil d'entendre el que passa en França. I perdona, m'avança al final. Veig cert paral·lelisme a xicoteta escala a lo que passa en el moviment de Podemos i tot això, els acampaments i tot això, no? El 15M, no m'eixia el nom. Sí, Què passa en el... jo crec que maig del 68 és contracultura. Contracultura pura. No és rebel·lar-se contra l'establishment, rebel·lar-se contra la realitat, contra el que veuen que està passant i... L'encorsetament que estaven els joves des que anaven a misses diumenges. Sí, totalment, vull dir, exacte, és aquesta concepció que hem dit dels pares que els fills ja no tenen en absolut una concepció vital marcada per la moral, per l'ortodòxia, però també pel consumisme, també es rebel·len contra el consumisme, per exemple, que comença en els anys 50, no? Així, les motivacions podrien dir que són les mateixes que en la contracultura estatunidenca, no? S'oposen a la guerra de Vietnam, a l'imperialisme nord-americà i també desprecien aquesta societat capitalista de consum, que hem dit, que n'hi ha en els anys 50, rebutgen l'autoritat i l'establishment i sobretot allò que he dit, que ho remarque tot el rato, però és que és important, és un anhel d'alliberament personal. L'objectiu vital és diferent del dels seus pares. L'objectiu dels pares és que els fills prosperen, no? O que tinguen per menjar, o que no? El seu desig ja és ser feliç. És una altra concepció vital. És una altra concepció vital. Sí, un poc també, jo crec que està relacionat, perquè com no pateixen fam, no pateixen guerra, poden pensar en altres coses. Claro, és com que tenim les necessitats cobertes, que els nostres pares no teníem, ara podem aspirar a algo més que tindre les necessitats cobertes. Això és important, no? Perquè si tens fam, primer te preocupes lo primer és obrir la panxa. I fas revolucions obreres, no? Que són les dels anys 10, 20, 30, però així no tens fam. No poden ser les mateixes revolucions perquè no poden ser les mateixes, no són les mateixes motivacions. Efectivament, és un pas més. Així el que passa, bueno, comença... En estudiants, no? També en estudiants, clar, jo crec que el moviment estudiantil és fonamental, bàsic en totes les revolucions. Hem parlat també de Cuba, en Cuba també comença en un moviment estudiantil, en realitat. Bueno, el que passa és que detenen a una sèrie d'estudiants en la Universitat de Nanterre, que no sé jo com se dirà en francès, Nanterre. Vaig a ho saber. És París, això? Suposo, no sé. Jo crec que no és París. És una altra ciutat. Sí, és una altra ciutat. Comença a la Universitat de Nanterre per manifestar-se contra la guerra de Vietnam. En realitat comença per aquesta oposició a la guerra de Vietnam. I aquesta detenció d'estudiants fa que augmenten les reivindicacions i que crezca aquesta agitació estudiantil. Intervé la policia i entonces això se fa més gran, el moviment comença a fer-se més gran. Les protestes es traslladen a la Sorbona, que sabem que és la universitat més prestigiosa de París. La ocupen els estudiants la universitat de la Sorbona. La intervenció policial és contestada amb barricades en un barri proper, és el barri llatí, crec que no? I es produeixen allí enfrontaments violents. Sembla que durant uns dies el centre de París va ser una batalla campal. Va ser completament una batalla campal. N'hi hagueren centenars de ferits. I així el que passa és que n'hi ha un component que s'uneix, que són els sindicats obrers, s'uneixen i convoquen una vaga general. Entonces, una cosa... Pues no sé si en realitat indefinida acaba extingint-se, però sí que és al principi una vaga indefinida que para el país o que col·lapsa el país per complet. És que una vaga general és un instrument molt potent. Molt potent, és molt heavy. El govern decideix negociar amb els obrers perquè el que volen és trencar aquest front estudiants obrers. Volen debilitar el front. I el que passa és que les vagues a poc van cessant, perquè es fan acords. Van perdent força també i tot això. Van perdent força. També és el cansament. Guerra de desgast, no? Sí. Totalment, i es torna a la normalitat. També el moviment estudiantil va perdent força i acaba desapareixent. I crec que una cosa a remarcar trista d'esta història és que De Gaulle
dissol l'Assemblea Nacional, Fa eleccions. convoca eleccions i guanya per majoria, no? Que és el que sol passar moltes vegades, que n'hi ha una contestació conservadora. Una a un por a moviment. perdre Sí, exacte, estem parlant de nou de privilegis, claro, parlem de nou de perdre privilegis. N'hi ha una contestació conservadora i aquesta experiència revolucionària. Però no perderen, en realitat, no? Perquè, La essència de maig del Queda ahí. 68 perdura, clar, Claro. efectivament. queda ahí. És Sí. dir, la xança de llibertat s'ha de contestar d'alguna manera. Clar. Acaba... De fet, nosaltres som poc fills d'això, no? Sí, mira, jo l'experiència més semblant a això que jo recorde, que la meva amiga Elisa, que està a el públic, la va viure amb mi, és la primavera valenciana que visquérem en la universitat. Estàveu allí, tu i Elisa? Totalment, vivien juntes, estàvem allà, ho visquérem amb molta fervor. La plaça de l'Ajuntament? Sí, clar, i va ser uns dies... De fet, és que totes les manifestacions eixien de la meva facultat, perquè la meva facultat és la És que- Punyonato. D'allí és tot, vale? Sí. És l'experiència que jo recorde més propera a això. I jo recorde una, si allò per mi ja va ser algo revolucionari, algo guai, algo de dir, uau, estem visquent algo històric, no? Sí. El maig del 68 Que seria maig del 68? Multiplicat per 300. No? Una cosa Un molt país guai. sencer. Sí, sí. Sí, totalment. Però se va refundar la República Francesa i tot, no? Una nova Constitució. Vull dir, perquè sabien que tenien que donar resposta a això, perquè el descontentament està ahí i tu li tens que donar resposta. Sí, realment no sé com acaba després d'això. Se refunda un poc la República, una nova Constitució, donant resposta a aquestes coses. No ho diríem mai, no ho reconeixeríem, però si no haguera hagut maig del 68 No haguera passat clar, això. Vale, i per últim, jo vull parlar-vos de les dones. abans del feminisme, com no. Com no? Que a més, També naixen els 60, bueno, el moviment feminista és molt més antic, naix en el segle XIX, però podem dir que pren molta força en els anys 60 dins d'aquest context de la contracultura. sí. Els antecedents serien que en el període d'entreguerres s'aprova el sufragi femení en la majoria de democràcies occidentals. A l'estat espanyol, la Segona República. Sí, Segona República, bueno, un període brevíssim, Sí. que en seguida quedarà Però tallat podreu pel votar ahí, franquisme. no? Sí. I ficareu a les dretes. Sí, bueno, això és una cosa que sempre hem d'explicar en història. Molt xulo, això. Ficarem, no ficarem les dones. És que això sempre és una cosa que quan parlem en història d'Espanya és com, és que les dones tenien una mentalitat conservadora i van ser elles les que... No me jodas, elles són la meitat i l'altra meitat. Va ficar la gent en... O sea, el sufragi universal era masculí. En la Segona República s'aconsegueix que siga universal també per a les dones i ahir és quan canvien, en les properes eleccions guanyen les dretes. I se diu que les dones ajudaren a aquest... O sea, Sí, però que terrible aquesta conclusió, no? No, jo no me la fiques a la meva boca, eh? Això és el que se diu, no? Sí, és com un mantra popular que quan s'explica història d'Espanya sempre se culpabilitza. Les esquerres deixen votar a les dones i les dones li donen el poder a les Sí, dretes. fins i tot les esquerres són elles els que no volien donar el sufragi universal femení perquè pensaven que tenien una mentalitat tan... Vull dir, és un pensament tan patriarcal, tan de dir no els donem el vot perquè si els donem el vot tenen una mentalitat tan conservadora, hòstia, tratar-les com a infantilitzar-les molt, no? Dient que anaven a un míting diari a la iglesia i el retorn les feia de dretes. Un poc anava per allà també. Sí, és això més o menys. Però bueno, jo no estic d'acord en aquesta afirmació en absolut. Les dones, el moviment feminista en els anys 60 també es dispara. Sí, tots coneguem el llibre El segon sexe de Simone de Beauvoir, Jo no. que és bueno, pues, Tu el coneixes, Borja? És una fita del feminisme, no? És una fita del feminisme. El seu marit o company, Sartre, és una de les veus més rellevants, no?, del maig 68, que va rebutjar el Nobel en aquesta època. Sí. Pues, bueno, El segon sexe és un llibre importantíssim i a partir d'ahir, en els anys 60, en aquest moviment de contracultura, naix una figura que és Betty Friedan. Betty Friedan escriu la mística de la feminitat i en aquest llibre el que feia era sintetitzar tota una sèrie de patologies que patien les dones americanes segons defensava ella per el seu paper o el seu rol relegat a ser ames de casa, no? A estar en casa i a ser cuidadores i a dedicar-se a això, no? Ansietat, depressió, alcoholisme, neurosi. Vale? Tot això cala en una bona part de la societat femenina de l'època i bueno, Betty Friedan representa un poc el feminisme liberal, que el que intenta és igualar legalment a les dones i als homes. Vale? Però en els anys 60 el que passa és que en aquest context de contracultura apareix un altre tipus de feminisme que és el feminisme radical. El feminisme radical ja no parla només d'igualar legalment a homes i a dones, sinó
va més enllà, no parla només d'una igualtat legal, sinó a una realització total de les dones, a un alliberament d'eixa opressió que és el patriarcat. Sí. No? Podríem dir que les que són feministes avui en dia, o les que són seguidors del moviment feminista, són filles d'este moviment. I segueix tenint raó, no? Sí, per a mi, supervigent. Perquè les dones, no n'hi ha lleis contra les dones o no hi ha lleis generacionals, com es diuen, de gènere, o sigui, contra les dones, com hi havia abans, però les dones seguiu sense tindre el lloc que toquen. O sigui, si agarres les empreses de l'IBEX, són 35, no sé quantes n'hi ha presidides per dones, potser 0. Jo tampoc ho sé, però poquíssimes. No sé si seran més sona que no. Si algú del públic ho sap, que m'ajude. Jo crec que només que n'hi ha una, i és la filla de Botín. De Botín, podria ser, sí, efectivament. Que és altra inèrcia històrica, no? El que diem del maig del 68 no va perdre, la inèrcia històrica en les dones també passa. Algo que afegir això? Perquè vull fer-te una pregunta. Res més. I els Beatles, en aquest context, quina importància tenen? Perquè estem intentant explicar la importància dels Beatles en totes aquestes revolucions. Doncs mireu, jo així faig un poc d'abogada del diable perquè a mi me sembla que els Beatles en tot això i del que he llegit, perquè jo ja vos he dit que jo soc profana no digues que no tenen importància. Sí que tenen importància, clar que tenen importància. Ells també són contracultura. Bueno, li fica la banda sonora a tot aquest moviment, no? A tot aquest moment històric tan No, però, intens. a veure, per no ser pretensiós dels Beatles, la pregunta no era pels Beatles, era Beatles, Rolling Stones, moviment hippie, Woodstock, Elvis, Dylan. En tot aquest context sí que n'hi hauria una influència en la joventut d'eixa època. Si m'estàs parlant de la música, sí, clar que la música és un dels canals de reivindicació més potent que n'hi ha, no? Però me poses uns exemples que alguns són més contracultura que uns altres. I no m'has posat 2 exemples que per a mi són contracultura total, que serien Jimi Hendrix i Janis Joplin. Vull dir, si n'hi ha algú que són més contracultura que els Beatles, molt més contracultura que els Beatles, són una dona i una persona racialitzada. Ja. Ho representen molt més que ells. De fet, els Beatles es van posar una miqueta de perfil en tot això del maig del... Fan esta cançó i potser ne fan altres, però no es mullen massa, es posen una miqueta de perfil i pel que he llegit van ser... Jo crec que la joventut esperava una resposta dels seus ídols, un recolzament explícit dels seus ídols i es van trobar en que el rock jo crec que ha tingut aquest problema en realitat sempre, que és que no s'ha mullat. No el claves en política. No? No te claves en política. Exacte. I és una estratègia de màrqueting també, no te claves en política. Tu sí que ho estaves comentant abans, no? Sí, clar, tenien l'ordre directa de no clavar-se en política. I no va ser fins que es va morir Epstein en el 67 que començaren a entrar un poc més en el tema. Jo et deixem que defensa un poc els nostres ídols. Clar, en l'any 60, és de veres, Brian Epstein els dies no es claveu molt en política. Quan ells arriben a aquesta dimensió tan absoluta mundial, ja sí que se reboten. Després tenim el Lennon superpolític. Després, en el 64 es van negar a fer un concert en Washington si s'aplicaven les lleis racials. No ho sabia. Sí. El Ringo ho diu, n'hi ha declaracions de Ringo en l'Anthology, en la Bíblia, ho diu que si n'hi ha, nosaltres no toquem. I Epstein ho va acceptar, no van haver. O sigui, es va fer el concert sense les mesures racials. T'agrada el pel·líque, Perdoneu si vos ha pegat molt a tu. No! 1 hora i 23 minuts de podcast. Bueno, però heu parlat vosaltres també primer. No sigo jo. La palissa no l'ha pegat jo. Jo crec que espere. Ha estat molt guai. Molt interessant. Que gran dècada dels anys 60. Sí, la veritat, sí. Un moment Brutal. apassionant. Espectacular. Perquè damunt el component romàntic. I jo tinc una idea que m'així d'escoltar a Roser, no? S'assembla molt el que passava en el final dels 50, principi dels 60, el que està passant ara en el món. En quin sentit? En el sentit de les 2 blocs estos del món que està a punt d'estallar. La polarització, totalment. Vivim en un món extrapolaritzat, ultrapolaritzat. Tu tens por Sí. de què passi? Molta. Jo crec que ve la foscor. Winter is coming. Sí? Sí, de veres a mi em fa por. Tota esta... Bueno, pues, com he dit, tota aquesta contestació conservadora que està havent a aquests moviments socials... Quan dius que tens por, en què estàs pensant? Ho dic obertament. Tu eres l'home? A jo t'importa que Vox arribi al poder. Estàs parlant ara en aquest aspecte. Clar.
En quin? No, home, no, si estàs pensant en Ucraïna o estàs pensant en això. És que no, No, jo estic... En el meu context més proper, que és el que a mi més m'afecta, jo estic parlant de que crec que vivim en un moment de contestació conservadora a tota la modernitat que pareix imparable i que estem a poc intentant avançar en tots els aspectes, en feminisme en un d'ells, i jo veig una contestació a nivell estatal i a nivell mundial d'una ultradreta sense complexos que va guanyant terreny. I cada volta cala més en la joventut, que és una cosa que... Jo ho veig molt en els instituts. En els teus alumnes? Sí, ho veig. Sobretot el que veig és que no tenen molt poca consciència política. Com que tens molt poca consciència política o molt poc de criteri, eres voluble. Sí. Eres fàcil de convèncer. Jo crec que també que ara estic parlant a xicoteta escala, de la por que tenim els professors a això ficar-ho damunt de la taula en els alumnes. Ui. No se pot donar història sense ofendre. A voltes tindràs que ofendre, no? Sí. Saps el que vull dir, no? Sí, sé el que te vols dir, perquè és que a mi jo parlo molt amb els meus amics, a mi me passa a voltes que... Tu te mulles. Quan dic te mulles és explicar història sense complexos. Si Mao era el que era o si Franco era el que... Jo he d'anar en cuidao perquè sóc jo. Ja. Entonces jo no puc parlar com parlaria si no fora qui sóc. Ja, però cada profe d'història pot, no sé... És impossible donar història de manera 100% objectiva, igual que és impossible donar castellà de manera 100% objectiva. És que jo crec que és una cosa impossible. És impossible perquè porta una càrrega ideològica darrere. Sí, però jo l'autocrítica que faig, que és ixa, és de que els profes tenim por a lo que tu has dit, que vinga Vox, claro, que vinga no sé qui, que estem en la càmera tots senyalant-nos, i te fas autocensura. Sí. I has perdut. Sí, jo me faig autocensura, totalment. És molt trist. És molt trist, però és que jo tinc por de que vinga algú i me diga, vull dir, jo sempre vaig en peus de plom en classe i intente, a pesar de que mira, la meva tàctica que jo he agarrat i que crec que és la que hem d'agarrar els profes d'història és obrir el ventall i ensenyar, perquè la pregunta màxima que és, per què serveix la història? No? La història serveix per pensar i per desenvolupar el teu pensament crític. Sí. Entonces tu presentes els fets, penseu. I això és el que me preocupa. Veig que la gent no pensa o no pensa críticament. Me costa molt que me donen valoracions d'allò que jo explico en classe. Sí. I crec que això és perillós. I és una pena perquè quan nosaltres anàvem al Joan Fuster, a Sueca, passava just el contrari. Clar, era una altra època. O sigui, els profes explicaven història, no història, llengua o el que sigui, i es mullaven. I no eres un carabassa. O sigui, el teu cervell l'omplien de coses, de coses constructives i te feien pensar. Sí, però teníeu altres inquietuds. Sí. Teníeu inquietuds, no vaig a dir altres, vaig a dir inquietuds. Sí. Perquè a mi me sembla que... Els problemes és l'apatia. A mi me sembla que la joventut actual és això, estem vivint un moment d'apatia. Sí, però tu te fixes en la joventut. Jo pense, el professorat... També. Vivim en por. Ai, però és que ja t'ho he dit, és hivern. Això ho veieu? Sí. No eixiu en la càmera, no m'anem. Ja... Roser, ha estat molt guai. Sí. Ha estat molt guai. Jo m'agrada molt. Però queda una cosa guai, no? Si pot ser la més guai de totes. Queda rematar, queda reconstruir. Amb l'ajuda dels nostres amics. La nostra amiga. En aquest cas, la nostra amiga, with a little help of my friends. 3, 4... What would you think if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song, and I'll try not to sing out of key. I get by with a little help from my friends. I get high with a little help from my friends. I'm gonna try with a little help from my friends. What do I do when my love is away? Does it worry you to be alone?
l'ajuda dels nostres amics, en aquest cas la nostra amiga, anem a fer la cançó que hem estat parlant durant tot el programa d'avui, no, Borja? Fer Revolution. Revolution. No versió ni la 1, ni la normal, ni la 9. La nostra. Revolution Roser Baldoví. Correcte. Que també ve molt com hem dit, no? En paral·lel a tot el que hem estat parlant, tot el capítol. Amigues i amics, amb tots nosaltres, Roser Baldoví a la veu i al shaker, i a la veu i al piano també, Borja Granell. Anem allà. You say you want a revolution, well, you know, we all want to change the world. You tell me that it's evolution, well, you know, we all want to change the world. But when you talk about destruction, don't you know you that you coming out? You know it's gonna be alright. You know it's gonna be alright. You know it's gonna be alright. You say you got a real solution, well, you know, with all love to see the plan. You ask me for a contribution, well, you know, we all doing what we can. But if you want money for people with minds that hate, all I can tell is, brother, you have to wait. You know it's gonna be alright. You know it's gonna be alright. You know it's gonna be alright. You'd say you'll change the Constitution, well, you know, we don't love to change your head. You tell me it's the institution, well, you know, you better free your mind instead. If you go carrying pictures of Chairman Mao, you're gonna make it with anyone anyhow. You know it's gonna be alright. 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 Bueno, Pau, de moment ja he escoltat el 201, brutal. Continue dient-te el mateix. Es fan una merda de podcast i este és superxulo, superinteressant, aprens mogolló, he après moltíssim el Charles Manson i que guai l'Asteo, no? Superxulo. I a més que hi ha un mogolló de frase que enseguida m'agarren ganes de dir-te, ho saps? En plan, ai, és que vaig escoltar lo ahir i avui l'he acabat i ara l'he acabat, però no recordo. Bueno, hi havia coses que eren per a comentar-te, com lo de fer porno en valencià. Bueno, i que més t'anava a dir que, hòstia, que guai, tio, molt guai. We all doing what we can, but if you want it, Ui. no podia ser.
És que això és trobalengües. Cuidado que estàs fent massa llarga un acord per ahí. Estàs segur que no està massa alt el piano? Què? Ja farem poc si vols. Sí, està un poc massa marijoret. L'has baixat? No. Vale, jo l'he baixat, sí. Ara l'han de fer de cap o altra volta. Claro. Això va tot d'una tira. Patricia, tranquil·la, podem fer 27. No. No, home, no. Què va? Home, això és molta feina. A més, tot això també girar. No. Clar. Ahir Borja ja me diu, ves en cuidado lo que dius off the record, que después ho clava tot el tiempo. Después te contaré lo de Bernat que pasa un día. Vinga, va. I vaig fer com avui, que ha preguntat i jo que... Què? Fem una més o...? No. Sí, perfecte, no? Bé, jo Poca de pillo bé. No, això, alguna mentireta, però això perfecte, Algun ningú es gallet. donarà compte No, va. Passa res. de categoria.